Concretament, ara l'espai aquest que farem de compartir es diu Restauració Forestal i Gestió per la Conservació. Si us adoneu, al llarg del matí hem estat parlant de prevenció, gestió, extinció, però no hem parlat mai de què succeeix si realment passa la catàstrofe i acaba afectant total o parcialment un territori. És aquell moment, quan passa, que les administracions encara hi són presents i és de lo que parlarà aquesta taula, de quins projectes hem desenvolupat per fer front als desastres, com restaurar el territori afectat i presentarem diferents experiències de situacions reals que s'han anat executant i que s'estan executant actualment. Crido ja... No, fico el meu núvol, que abans m'he oblidat d'ell. El núvol de paraules que us he presentat a primera hora va creixent de paraules. Recordo sobretot @forestaldiva, que és l'Instagram i el hashtag de les jornades a Bosch, però ara amb aquesta taula inclourem la paraula restauració. Crido ara sí a la primera ponent, que és la Núria Ruiz, enginyera de Forest, de l'Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals i Gestió i Desenvolupament Agrari, i és la meva oficina. Diputació de Barcelona. Quan vulguis, Núria. Tinc jo. Bé, bona tarda a tots. És un repte, després de dinar, ara que tots tenim la panxa plena, que estem així mig ensonyats, però intentarem explicar una mica tot el que hem fet. Bé, doncs, és sobre la gestió, la combinació de la gestió amb la restauració. Ahir llegia un article del CREAF on deien que explicaven que hi ha un estudi que surt a la revista Science on es diu que el nivell de pertorbacions es veurà afectat, segurament es duplicarà fins a finals d'aquest segle. Tenint en compte el període 2001-2020. És a dir, estem tenint en compte un període molt curt, un període on hi ha hagut unes grans pertorbacions i, per tant, si es dupliquen, ja us podeu imaginar el panorama que tenim. Per tant, integrar la gestió forestal amb la conservació no és només desitjable, és imprescindible perquè puguem garantir la resiliència dels boscos. S'està resistint aquesta presentació avui. Podeu passar a la següent. Ara ja ens hem quedat sense, no era aquesta. Jo crec que això ja és una mica perquè ens despertem tots de cop. Helena, em sembla que estàs predestinada a venir a fer la presentació directament. Bé, doncs el que dèiem, seguim. Tenim tot el tema de pertorbacions. Està clar que hem de combinar el que és gestió forestal amb conservació i per tal que aquests boscos siguin molt més resilients. No sé si aconseguirem tenir-la. Bueno, faig la pregunta si la podem tenir o si la canviem, a veure si ens poden dir alguna cosa, perquè ja no tinc xistes, ja... Són molt malos. No sé què... Està la presentació d'ella? Vale. A veure, passa la següent. Aquesta ja l'has fet, no? Sí, aquí. Et donem 4 minuts més, va. Per tant, tenim com a objectius per fer una gestió forestal que sigui integrativa. Hem d'aconseguir fer gestió forestal combinant la conservació, garantint la biodiversitat, adaptant els boscos al canvi climàtic i promoure els usos sostenibles. Aquest matí s'han estat parlant molt de temes de resina, temes de tèxtils, de temes d'arquitectura, etc. Per tant, hem d'aconseguir mantenir els serveis ecosistèmics. De fet, no us diré res de nou, tot s'ha anat dient durant el matí, el director general ho ha explicat, des de la Mireia Banquer del CREAF també ho ha explicat, vull dir que són coses que ja heu anat sentint durant el matí, però crec que també és important que quedin sobre la taula.
Per tant, com hem de dibuixar el futur dels nostres boscos? La gestió forestal s'ha d'adaptar, clarament, això ho sabem tots, a l'escenari de canvi climàtic i a l'escenari de canvi social. No és el mateix la relació social que hi ha als boscos actualment que la que hi havia fa 30 o 50 anys. Per tant, i a més és un sistema que està canviant molt acceleradament i hem d'aconseguir adaptar. Després hem d'aconseguir que els boscos siguin multifuncionals, ja ho hem anat parlant. Ha d'haver-hi una combinació d'objectius, tenint en compte que tenim, per una banda, prevenció d'incendis, canvi climàtic, biodiversitat, però també hem de ser capaços d'acceptar que hi haurà renúncies. No sempre tots els objectius es podran combinar. Hi haurà algun moment en què haurem de renunciar a algun d'ells. Llavors, per altra banda, hem de mantenir la funcionalitat dels boscos amb diferents criteris. La Mireia Banquer aquest matí ho ha apuntat. Hem de ser capaços d'adaptar-nos a cada una de les zones i poder veure què necessiten les diferents zones. I tenir clar que per prevenció d'incendis no podem aplicar reduccions de càrrega de combustible a tot arreu, ni podem gestionar tot el paisatge, sinó que hem de prioritzar zones. Ja ho estem fent amb les diferents àrees de gestió prioritària, eixos de confinament, etc. I també hem de tenir clar que hi haurà zones en què hem de promoure la lliure dinàmica dels ecosistemes on no hi podrem fer res. I, per altra banda, incorporar el tema de manteniment de processos naturals com a eina de gestió forestal. Com ho fem tot això? En primer lloc, com ho fem normalment, quan els que estem fent gestió forestal, els que treballen com a gestors, hem de fer una diagnosi del bosc, definir objectius conjunts, no només prevenció d'incendis, no només biodiversitat, combinar tota la sèrie d'objectius, fer actuacions adaptades al territori. Tots tenim molt clar que Catalunya és molt diversa i no és el mateix un bosc del Garraf, un bosc del Moianès, no tenen les mateixes necessitats. Fent avaluacions i seguiments i fer una col·laboració público-privada. Ja s'ha dit, la major part de la superfície forestal és privada, per tant, és important que administracions i propietaris forestals vagin agafats de la mà i col·laborin. Algunes de les experiències que hem viscut nosaltres com a gestors. Per una banda, us poso alguns exemples, perquè per posar sobre la taula alguns dels exemples que ens hem anat trobant, ens situem a l'any 2017, finca afectada per Tomicus. Hi havia una superfície prevista d'actuació de 64 hectàrees, de les quals vam poder treballar només en 26 hectàrees. Un 40% de la superfície només vam poder treballar en una d'aquestes zones. A la foto podeu veure la zona gestionada i la zona no gestionada. Per què no hi vam poder treballar? La finca estava dins d'un perímetre de protecció, per tant, de no actuació, amb 27 hectàrees i estàvem dintre d'una zona també, la zona marcada amb color groc, d'una zona que estava dintre del període de nidificació. Per tant, només vam poder treballar en aquestes 26 hectàrees. Actualment, aquesta finca es troba dintre d'una àrea de foment de la gestió i dintre d'un eix de confinament. Hi ha una zona que ha quedat sense gestió. Un altre exemple, una finca que es troba dintre d'un PEC. Hi havia prevista una clariada de millora i aquesta finca també es troba dintre d'una àrea d'influència inclosa dintre del llistat d'espècies en règim de protecció, per la qual hi ha una de les zones, que és la mossegada aquella que queda a la vostra dreta, on no es va poder fer l'actuació. Són zones que actualment, per prevenció d'incendis, són prioritàries. En aquest cas, no intervenir, també ho hem d'entendre com a gestió forestal, sempre i quan sigui una decisió planificada i amb un objectiu clar. En aquest cas, les zones on no es va poder treballar, l'objectiu era la conservació de la biodiversitat. Ara bé, posem sobre la taula, que això és una de les coses que moltes vegades els tècnics ens plantegem. Quan hi ha objectius de prevenció d'incendis i de biodiversitat, aquí és on hem de veure què hem de fer.
Altres exemples, aquests exemples de col·laboració entre diferents entitats. Des de la Diputació vam col·laborar amb el CREAF i la UB per redactar una guia de bones pràctiques de treballs compatibles amb el DUC, en el qual, a partir d'aquesta guia, en les zones que sabem que hi ha presència de DUC, sabem quines són les actuacions que hem de dur a terme i com les hem de fer. També vam fer un estudi sobre l'efecte de les aclarides de Plançoneda, de Pi Blanc, en zones on hi havia conill i veure l'afectació que es feia amb aquestes aclarides. El conill és una espècie clau per la dieta de moltes espècies protegides, com el duc, i llavors en aquesta zona el que es va voler mirar era aviam com podíem treballar, fer la gestió per tal d'afavorir les espècies de conill. Aquests eren alguns exemples de col·laboració. Com a professionals, com a gestors, tenim alguns reptes per integrar la gestió i la conservació. Ja s'han anat apuntant. El tema del mosaic territorial i prevenció d'incendis. Hem d'aconseguir fer una matriu que sigui diversa, que hi hagi pastures, que hi hagi camps de conreu, sempre tenint en compte criteris ecològics, tenint en compte la prevenció d'incendis i en la qual ens hem de coordinar amb tots els agents. Tenint en compte la biodiversitat, els hàbitats, zones on hi ha boscos madurs, fusta morta, hem de ser capaços d'aplicar noves tecnologies, les que tenim, les que poden venir per detectar espècies sensibles i veure com podem treballar-hi, i fer seguiments i dissenyar bones pràctiques tant per propietaris com per gestors. Després, el tema de desenvolupament rural, ja ho hem parlat, el tema de la multifuncionalitat. Hem d'aconseguir combinar fusta de qualitat, suro, resines, biomassa, tot el que siguin els serveis ecosistèmics. El que no podem fer és anar amb un propietari i dir-li en aquesta zona no hi podem treballar perquè teniu una zona protegida per X espècie i no hi podeu fer res. Sí que s'hi poden fer coses. Podem fer d'altres coses que no sigui l'aprofitament fuster, per exemple, o s'ha de veure el que s'ha de fer, però el que hem de ser capaços és de fer propostes en els propietaris en què ells puguin veure alguna viabilitat a les seves finques. Per altra banda, ja ha sortit moltes vegades el tema d'incentius i serveis ecosistèmics per la conservació d'hàbitats i informar. Això, tots els que treballem al sector forestal sempre ho diem. Hem d'aconseguir saber informar i fer unes guies clares sobre normativa i bones pràctiques, tant pels que estem treballant com a gestors com per als propietaris. I la normativa i la coordinació institucional és la clau. Hem d'aconseguir que des de l'administració s'agilitzin tràmits, que no hi hagi discrepàncies entre els diferents plans que es promouen dins de les diferents zones, revisar totes les estratègies periòdicament i fer proves pilot, també. Moltes se'n fan, es fan molts projectes, s'estan duent a terme molts projectes innovadors, doncs hem de veure, fer altres projectes on puguem compatibilitzar els diferents objectius. I alinear tots els agents, administracions, centres de recerca, gestors i sector privat per aconseguir prendre les decisions. Només així aconseguirem fer quadrar les peces del trencaclosques perquè puguem aconseguir una gestió forestal que sigui integral. I espero haver-me quedat dintre del temps, malgrat tot el... Ella és la controladora del temps, us la presento a Meritxell. Moltes gràcies. Gràcies, Núria. Perdona per els inconvenients tècnics, Núria, i les presentacions. Ara, teòricament, va la següent ponència, que és del Eloi Beulas, cap de la secció de Boscos i Recursos Forestals a Barcelona, de Generalitat de Catalunya.
El títol és Afectacions del Tomicus i espero que la presentació també. Sí, esto... Bueno, bona tarda a tots. Jo us explicaré el cas concret de l'afectació de la plaga de Tomicus al Maresme i com es va reaccionar per intentar parar això. És un cas molt concret, en un territori molt concret, però crec que va ser un cas de bastant èxit i sobretot de governança entre les diferents administracions i implicats, que va estar molt bé. Què? Passo una mica ràpid perquè la presentació és una mica més llarga del que jo voldria fer, però bàsicament no sé si coneixeu l'animaló aquest, el Tomicus aquest tan simpàtic, que és un bitxo que hem tingut sempre en els nostres boscos, però en determinades circumstàncies de debilitat dels arbres es produeix una explosió demogràfica, que és el que va passar l'any 2015 en el Maresme, amb una mortaldat brutal d'arbres. Molt ràpid. Té dos tipus d'afectacions, un tema en els branquillons, que no és important o no és molt important, sinó és molt sever, i el tema important que és la perforació del tronc i les galeries a nivell radial, que són les que impedeixen la circulació de la saba i que són el que realment fan que mori l'arbre. Quan vam trobar aquesta afectació l'any 2015, amb els companys de plagues de la Direcció General vam estar analitzant el tema i no havia vist que hi havia aquí una pantalla amb les diapositives. Estupendo, si no tindré tortícolis. Es va descartar, tothom ens deia poseu trampes de feromones, es van fer proves, es va descartar totalment, no era efectiu amb aquesta espècie en concret, i analitzant el seu cicle biològic ens en vam adonar que la manera fàcil no, l'única manera de poder lluitar contra aquesta plaga era, per dir-ho d'alguna manera, quan ja s'havia convertit en adult i havia entrat a dintre del tronc. Si intentàvem extreure i triturar els troncs quan l'adult havia entrat a dintre i encara no havien sortit del tronc les cries, era el moment que podíem reduir substancialment la població. Jo, per mi, el bo que va tenir tot això, l'experiència, el bo que va tenir va ser com va reaccionar tothom. Quan es va detectar l'any 2015, o sigui, immediatament amb el Consell Comarcal, amb la Diputació, amb el CPF, amb les associacions de propietaris forestals, vam crear una taula, ens vam assentar tots en allà i vam dir, què podem fer? I per mi, ja només això ja va ser un gran èxit, independentment que després sortís millor o pitjor. Què van fer? Es va fer la coordinació per part de tots els ensos de què podia fer cada un, es van fer recomanacions a la propietat, es van definir unes condicions que a partir d'aquell moment aplicaríem tots, Centre de la Propietat Forestal, Serveis Territorials de Barcelona, els ajuntaments quan fessin execucions amb sòl que no ens tocava a nosaltres perquè no era sòl no urbanitzable, sinó que els hi tocava a ells. És a dir, que tothom que tenia alguna responsabilitat amb autoritzar treballs forestals, sigui CPF, siguem nosaltres o fossin els ajuntaments, tinguessin clar quines eren aquelles condicions que havien de posar en les seves resolucions per intentar lluitar al màxim contra aquesta plaga. I finalment la cerca d'ajuts per intentar fer les màximes feines possibles. El 2016, vista la gran afectació del 2015, es va fer uns primers vols amb helicòpter en el qual es van georreferenciar totes les zones que es van detectar i el que es va fer és establir un protocol amb els ajuntaments mitjançant el qual cada tècnic municipal verificava tots aquells punts que s'havien georreferenciat des de l'helicòpter. Això ens va servir per un any només perquè l'any següent la Diputació va encarregar a l'Institut Cartogràfic un estudi en el qual va ser molt més acurat totes les zones afectades.
En aquest estudi, si no recordo malament, es va detectar 820 i pico hectàrees d'afectació severa. Al setembre del 2026, el que es fa és, el Departament d'Agricultura fa una resolució de declaració d'interès fitosanitari i es crea una línia específica d'ajuts. Aquesta línia específica d'ajuts, que va durar del 2016 al 2021, i ja va haver una dotació d'1.100.000 euros, i amb una superfície d'actuació total realment executada de 880 hectàrees, per nosaltres va ser clau a l'hora de definir com serien aquests ajuts, dues coses. La primera va ser, són diners però no són tants, i per tant com ho podem fer per estirar aquests diners al màxim possible, i el que vam fer va ser crear una línia d'ajuts que el que feia era intentar ajudar a complementar el que un rematant li podia faltar de fer una actuació en la qual es treia un producte valuós, hi havia molta estella per treure, però pel tipus de condicions que nosaltres li imposàvem tenia uns hàndicaps a l'hora d'executar aquell aprofitament. I per tant el que vam fer va ser, per dir-ho d'alguna manera, pagar aquesta diferència entre com es faria un aprofitament normal i corrent i com l'havia de fer per poder lluitar contra el tomicus. D'aquesta manera, l'import que es va pagar per hectàrea era molt menor del que s'hauria hagut de pagar i es van poder fer moltes més hectàrees. Per mi això va ser clau. I l'altra clau per mi va ser intentar no donar aquests ajuts directament als propietaris, propietari per propietari, sinó tramitar-ho tot a través de les associacions de propietaris forestals. Això va ser una cosa que ho vam decidir en la taula tècnica aquesta i que va donar molt bon resultat, perquè va ser la manera d'agrupar finques i poder treballar d'una manera més efectiva. Perquè si no, com ja sabeu, hi ha moltes zones, sobretot a les parts baixes del Maresme, on hi ha una atomització de finques que impedeix fer res amb una mica de volum perquè surti a compte executar-ho. Dificultats. A banda de la col·locació del producte, que al final no va ser tan dificultosa, la dificultat que ens hem trobat és que quan tu actues en una zona on hi ha molt d'arbre que tens l'obligació de treure, perquè realment el que vols és extreure l'arbre en el qual hi ha els bitxos a dintre per triturar-lo i carregar-te el bitxo, quan tu has de fer això, el problema que tens és que et pots trobar que un cop has executat les cabudes cobertes siguin miserables. Aleshores, va haver-hi molta diferència d'una zona de la comarca d'Argentona cap amunt. És una zona en la qual ja hi havia un subbol d'alzina bastant potent i en el qual es va poder treure pràcticament el 100% dels peus afectats. En altres zones, sobretot de Riera d'Argentona cap avall, on hi ha molt de bosc monoespecífic de pinyer, doncs la cosa va ser una mica dramàtica, perquè quan acabaves de treure tots els arbres afectats el que et quedava era poca cosa. No m'entretindré, aquestes són les condicions que es van imposar per fer aquestes actuacions. Això és la distribució de tots els ajuts que es van donar. I després, a banda d'aquests ajuts, el que es va fer va ser complementar-los amb un projecte d'inversió directa del departament per anar a fer actuacions de cirurgia a determinades forests públiques d'ajuntaments que ens ho havien demanat. Hi havia uns quants ajuntaments que tenien forest en el qual, ja no tant per un tema de lluita contra la plaga, però sí per un tema d'ús públic, en el qual hi havia perill de caiguda d'arbres per inestabilitat, i es va fer un projecte concret per anar a actuar en forests públiques concretes, que són aquestes d'aquí. A veure, jo, bàsicament, el que vull recalcar és el que he dit al començament. Quan tenim en aquest cas va ser una cosa, va passar a molts altres llocs, va passar també al Vallès, va passar també al Baix Llobregat, però 2 minuts? Em sobra. Però diguem-ne que el nucli fort va ser el Maresme. Si tens la sort que tens el nucli fort en un lloc concret i tens la sort, la sort, això ja no és sort, això és voler-ho fer, de sentar-te de seguida, en el mateix moment en què passi això, amb totes les administracions, i no només les administracions, sinó tots els actors que poden col·laborar amb encarrilar una solució d'aquestes,
jo per mi va ser un model d'èxit. És veritat que tornem a tenir tomicos al Maresme. Això no hi ha discussió, però crec que va ser un model que s'hauria de visualitzar com una cosa que realment funciona. És a dir, quan tinguem un problema d'aquests, no anem cada un per la seva compte, no vagi la Diputació pel seu costat, la Generalitat per l'altre, l'Ajuntament fa no sé què. No, o sigui, al minut zero, sentar-nos tots i governança, que és el que funciona de veritat. Moltes gràcies. Gràcies, Eloi. Continuem amb la següent ponència, que va a càrrec del Pol Bacardí, amb el títol Protocol postincendi, el cas de Capellades. És enginyer de forest de l'Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals i Desenvolupament Agrari de la Diputació de Barcelona. Bona tarda. Com ha dit la Cristina, presentarem ben bé el cas d'aquí de Capellades. Era un incendi molt petit, però que ens ha portat molts problemes. Per això presentem també aquest incendi, també perquè ens ha portat problemes i també vam obtenir uns bons resultats. Hem gestionat bastantes hectàrees de postincendi cremades, de restauració, però amb aquesta sí que vam tenir uns aprenentatges que és un cas que és petit però que el anem explicant. Va ser un incendi de 56 hectàrees, va afectar pràcticament a 2 municipis. Es tractava d'una zona una mica singular de l'Anoia, perquè és una zona amb un sòl que és licorella, bàsicament era una massa de pi pinyoner amb un subbol o a claps de roure i alzina, en funció també de les orientacions. Hi havia una pendent mitjana brutal, de més del 65% de mitjana, en zones tenia més del 100%, per tant, amb el tipus de sòl com és la licorella, que qui no ho conegui és com un sauló més rocós, però que realment amb aquestes pendents i amb un sòl totalment nu d'herbàcies i de vegetació, tenia bastants problemes. La xarxa viària bàsica era molt escassa, tot estava dintre de PEIN, de xarxa Natura 2000, i per acabar-ho d'adobar una mica, de les 56 hectàrees hi havia 45 propietats totes privades i 30 de les quals tenien menys d'una hectàrea. Aquest és l'incendi en aquesta forma. L'incendi va començar al peu de la C15, de la carretera C15, un cotxe que es va incendiar, l'incendi va pujar per topografia fins a la Carena i després, empès per marinada, va tirar cap al nord i va anar cremant, anar creuant les carenes i amb diferents intensitats. Va ser un incendi que només hi havia un camí a la xarxa viària. N'hi ha un aquí sota al principi, però aquest no va servir de gaire perquè l'incendi va passar ràpid, però hi havia un únic camí de la xarxa viària bàsica que hi accedia i l'extinció també va ser bastant complicada. Com plantejàvem des de la Diputació fer la restauració d'aquesta zona? Al final és el mateix conveni de col·laboració que teníem amb les associacions de propietats forestals i els ajuntaments per la prevenció d'incendis, en els quals des de la Diputació aportem el finançament i suport tècnic. Els ajuntaments també són una peça clau perquè s'encarreguen de la coordinació amb tots i localitzar propietaris, que en aquest cas va ser bastant imprescindible, ja que 45 finques privades, per la dimensió que tenia, el cadastre estava super desactualitzat i va ser bastant complicat de trobar tothom. I al final tota aquesta eina és per agrupar-ho amb associacions de propietats forestals i plantejar un projecte amb una acció conjunta de manera estratègica i amb un únic objectiu. Les associacions, ho explico bastant ràpid, tenim aquestes a la província de Barcelona, aquí en falta una que aquest any ja li donem suport, que és a la zona de l'Anoia Sud, a la zona de Piera, en tenim 22, amb conveni amb Diputació de Barcelona, en aquest cas concret va ser a l'Associació de Serres de Miralles Urpinell, i aquí no sé si... Perdó.
Com ho vam plantejar? L'incendi, 21 de juliol, aquest foto del diari ja diu que el 14 d'agost ja s'havia reunit Diputació amb els ajuntaments afectats. Aquí encara hi surt en Jaume perquè en aquell moment era el cap d'oficina. Es va plantejar la restauració amb els ajuntaments, es va començar a buscar propietaris. Des de la Diputació, des de l'Oficina de Prevenció d'Incendis, disposem d'un finançament que ja guardem de cara a la tardor per actuacions d'emergència en cas de catàstrofes naturals, que teníem per poder actuar de manera ràpida. L'únic que aquí, amb tot el tema de la cerca de propietaris, es va allargar una miqueta i de cara a l'any següent tenim, en funció de la dimensió de la catàstrofe, podem buscar més finançament per acabar d'executar la restauració de l'incendi. Dels 45 propietaris només n'hi havia 2 que estaven associats a l'associació, no hi havia cap pla de gestió a la zona i amb això va començar tota la cerca de propietaris entre les diferents entitats. Després, això és el cas de Capellades, però quan hi ha un incendi sempre fem servir el mateix protocol en aquest sentit, sobretot a la prèvia. Plantegem amb tots els propietaris afectats a través d'una reunió el projecte de restauració conjunt. En aquest cas no és l'incendi de Capellades, és l'incendi de Santa Coloma de Queralt, que també va afectar la mateixa associació el 2021, que va crear 1.200 hectàrees. En aquest cas sí que vam plantejar un projecte de restauració conjunt al municipi de Santa Maria Miralles, vam fer la reunió, i sí que era amb Diputació i amb Generalitat. I el que presentàvem bàsicament era el projecte de restauració. Com a objectiu principal era evitar l'erosió i afavorir la regeneració natural, de manera que establim uns objectius comuns i que si els plantegem tots amb un mateix... No gestionen els propietaris a nivell de finca, sinó a nivell conjunt, doncs és més fàcil acabar-nos assolint. I bàsicament amb aquest projecte el que plantejàvem és la zonificació d'actuacions. Aquí ens trobem en un cas bastant crític i no podíem fer gaires invents. El que sí que havíem de fer eren actuacions del que diríem de feixines, de cordonament de tota la vegetació cremada en paral·lel a les corbes de nivell i trossejar la brancada de manera que quedés estesa per terra i en cas de pluges no anés la terra avall. Tota la zona vermella són zones que no hi havia camins, allà es va quedar tota la vegetació al sol, no es va treure res de fusta. Les zones grogues, vora camins, sí que es va treure els arbres més accessibles, però estem parlant de pendents del 50-60% de pendent, vull dir que tampoc no podien tirar gaire cable. Però sí que era interessant al costat de camins treure alguna cosa de tronc i aquí sí que la brancada es deixava cordonada i les zones verdes es va deixar la brancada més dispersa. Al final de 56 hectàrees es va aconseguir treballar 44 hectàrees, el 80% de la superfície, amb 14 finques privades. Mentre que buscàvem tots els propietaris i teníem el projecte redactat, ens hem trobat que a finals d'octubre hi van haver unes pluges torrencials bastant fortes, van caure 80 litres, però van caure molt continus. I què va passar? A la zona de la cova del Pinsà, tot aquest barranc, hi va haver una esllavissada, que a sota d'aquest barranc hi passa el tren de ferrocarril de la Generalitat de Catalunya, va descarrilar un tren, per sort no portava passatgers i només hi van haver-hi danys materials, però sí que el que va comportar que per tornar a posar el tren a la via el que es va tenir de tallar la C15, amb el que comporta tot un dematí, una carretera molt principal amb vora 15.000 vehicles diaris. Posteriorment, al gener vam tenir uns altres dies de pluges, al Glòria, que en aquest cas no va ploure amb tanta intensitat aquí i no hi van haver problemes d'erosió. Sí que ja quan vam començar els treballs ho vam prioritzar en aquesta zona, amb el barranc aquest de la cova del Pinsà i bàsicament és això, afaixinar tota la vessant. Aquesta és la zona més pendent, com podeu veure.
I aquí les feixines, tampoc no entrarem encara als criteris tècnics, però les feixines sí que no fèiem les feixines de llibres, de posar estaques i d'anclar-les, sinó sempre intentar tirar els pins paral·lels a les corbes de nivell, deixar embrancada llarga perquè es quedés anclada i la brancada tossejada i dispersa pel terreny. Va venir el Covid, vam tenir un tercer temporal. El tercer temporal, aquí les imatges de la dreta, van quedar camins esborrats perquè hi va haver una erosió bastant important. Evidentment, vam tenir de parar els treballs durant el Covid, després ens vam trobar això, però el que sí que vam veure és que a la zona que havíem treballat en la fase 1 no hi va haver cap mena d'afectació realment i totes les estructures que vam fer van funcionar. A la fase 1 també, com que afectava ferrocarrils, també vam fer actuacions conjuntes amb ferrocarrils, que ells van acabar posant malles i això. Fase 2, zona més de vora camins, 33 hectàrees, no tanta pendent, però sí que hi vam començar a treure alguna de fusta vora camins, que no tinguéssim tants problemes perquè que quedés tant material allà i sí que sempre comunicant molt amb els ajuntaments com anaven els treballs. Era una zona que diguéssim quasi que era el balcó de Capellades, de sortir, obrien la finestra i veien tot el cremat i anàvem informant bastant als ajuntaments i a la població. I 5 anys després de l'incendi sí que podem dir que les feixines han treballat, la fusta s'ha descomposat, el terreny ha quedat totalment estabilitzat, ja no hem tingut més problemes d'erosió i la regeneració natural s'ha aconseguit, ha quedat consolidada, hi ha hagut un canvi d'espècie, en comptes de pineda pi pinyoner, que ja era de preveure que no regeneraria, sinó que ara hi ha bàsicament alzina i una mica de roure, i ara, de cara a properes actuacions, aquí es pot plantejar una selecció de tanys de cara d'aquí 15 o 20 anys després de l'incendi. I fins aquí el cas de Capellades. Gràcies, Pol. I tanquem aquest espai de compartim amb l'última ponència, que ja la sabeu perquè és la diapositiva primera que heu vist. Incendi Òdena 10 anys després, un pas més enllà, de la Helena Tomàs, també enginyera de forest de la mateixa oficina que els altres, de la Diputació de Barcelona. Sí, per fi, Perdoneu que he aplastat a la Núria durant diverses vegades, tenia ganes de parlar. A veure, és aquest. Llavors, fa 10 anys hi va haver un incendi que és l'incendi d'Òdena. Va començar a Òdena va cremar molt poc i va córrer tot l'incendi i com tots els incendis que hi ha a la zona d'Òdena i així, tots van directe a Montserrat. Jo sempre dic que són uns incendis que tenen com una necessitat d'anar a veure la Moreneta, perquè tots tiren cap allà. Llavors, què va passar? Com que tots tiren cap allà, hi ha un parell d'urbanitzacions bastant grans i una d'elles és on va acabar l'incendi, que és l'urbanització de Cal Esteve a Sant Salvador de Guardiola. És a dir, va començar a Òdena, va acabar a Sant Salvador de Guardiola, va cremar el Bruc i va cremar també Castellfollit del Boix. Ja truco, no? Gràcies. I així que comencem per ara. Vull dir, ja us he fet així una cosa ràpida perquè fa vora 2 anys el que per llavors era el cap d'ofici ens va encarregar a la secció de restauració i millora que féssim una restauració a veure què hi havia. I vam fer un inventari. Com a tècnics que som, dius, què és el primer que has de fer? Penses, un inventari. Però clar, vam fer un inventari d'un lloc en què no hi havia res, perquè us he de dir que al cap de 10 anys ha regenerat no malament, ha regenerat fatal. És a dir, perquè us ho feu una idea, això és l'inventari que van fer a la part dels capatassos de la secció, van ser un total de 117 parcel·les, que clar, i vam estar mirant, comptant i tal, i ens donava que hi havia un recobriment bastant gran, això seria tot l'incendi. L'incendi va començar a la zona de... Això seria Òdena, i allà baix hi ha Cal Esteve. El bosc de les Creus. Recordeu aquella foto que hi va haver? Us la teniu present, no?
Doncs sí, el recobriment és bastant alt. La densitat, els llocs que havia regenerat millor, estàvem a 2.500 peus per hectàrea. 2.500 peus per hectàrea. O sigui, recordeu, poseu-vos la imatge després d'un cremat, els 10.000, 5.000, 20.000, 50.000, no hi eren, 2.500 peus en el lloc en què hi havia més. I en zones així com molt rares, saps? Molt disperses. I sí que és cert que l'espècie que millor havia regenerat era el pi blanc. Però, ostres, mira, estava sortint el roure i estava sortint l'alzina en algun lloc. És a dir, l'inventari ens va servir per certificar que havia anat malament. És veritat que ja ho vèiem, però no el podíem quantificar. I a mi sempre m'agrada aquesta frase, que és com el passat et revelarà l'estat del futur, o l'estructura del futur. És a dir, anem a veure un moment què va passar. Què teníem abans? Abans de l'incendi teníem una part que era bosc adult i una part que era un regenerat que s'havia cremat el 1986. L'incendi de Montserrat, que segurament molts d'aquí també el tindreu al cap. Teníem la part d'adult que s'hi havia treballat, la part de l'incendi, d'aquelles 10.000, 20.000 peus per hectàrees que hi havia en aquell moment, s'havia treballat el 2015, a la primavera del 2015. Si ara dic que fa 10 anys que hi va haver l'incendi, l'incendi va ser el 2015. És a dir, vam acabar les obres, es van acabar les obres des dels companys de Diputació i es va cremar després. No era la millor situació. Sempre diem que quan deixem les restes els 2 primers anys són els més xungos. I aquí va passar. Què vol dir? Que igual aquella regeneració, aquell regenerat que ens venia del 86, no estava preparat encara per tindre llavor. Això seria la part d'adult, això seria la part de regenerat amb la part que s'han fet els treballs. Després de l'incendi, com va anar tot plegat? Hi va haver moltíssima severitat. Quan pensem en un incendi, pensem l'intensitat que té aquest incendi i quan el trasllades després de l'incendi ve la severitat. La severitat és com aquest incendi ha afectat a la vegetació. No tan sols a la vegetació dels arbres, que la veus més o menys està mort, més cremat, menys cremat, sinó la severitat que a nosaltres ens interessa és la que hi ha sota terra. Dir-vos que en aquest incendi en molts llocs no van quedar ni els cucs de terra vius, perquè la intensitat que va agafar va ser molt alta. I això va generar que en alguns llocs, després de l'incendi, tu tiraves aigua a terra i era hidròfug. És a dir, que l'aigua relliscava perquè no entrava dintre el sòl. A sobre, com si la intensitat no n'hagués sigut suficient, vam tenir unes pluges intenses just després del cap de 2 dies de l'incendi. És a dir, que els pocs llocs que hi havia el sol se'n va anar. I si això encara no n'hi havia prou, doncs després vam tindre una espectacular sequera. Per tant, us podeu imaginar que la cosa no va anar molt bé. Jo recordo que aquí a la Diputació vaig entrar el 2018, em van assignar a Montserrat, vaig arribar a l'incendi el 2018 i encara estava negre. És que no estava ni verd, estava marró. No hi havia res. I hi ha estudis de la Universitat de la UB que des de fa molt de temps hi fan treballs i seguien sense regenerar. No hi havia res allà. Hi ha aquests 600, 2.500 peus per hectàrea, més o menys una cobertura, però... I es va fer restauració? Sí que es va fer restauració. S'ha de dir que per primera vegada la part de bosc adult es va aconseguir fer una venda conjunta de la fusta. I a la part de bosc jove es va decidir que no es feia res. Hi van haver algunes ajudes del CPF en què es van fer alguns treballs, però en aquell moment es va reunir entre la Generalitat, es va reunir la Diputació, el Parc Natural, penseu que allà al costat també afecta el Parc Natural de Montserrat, i es va decidir no toquem. És veritat que fa 10 anys, vull dir, a veure, tots els que estem aquí, fa 10 anys hi ha moltes coses que s'haguessin pres decisions diferents. I, evidentment, ara nosaltres, en temes de restauració, també estem treballant diferent. I amb tota la bona voluntat del món, perquè és així, perquè els humans, en la nostra naturalesa, davant d'una catàstrofe, tenim la necessitat de fer alguna cosa. I davant d'un incendi, aquesta necessitat, no sé per què ens l'han venguda, però ha de ser de plantar. I es van fer un munt de plantacions.
us he de dir que a hores d'ara estan totes mortes. Totes mortes. És que perquè aquí hi ha gent de... Són molt tipus. Totes mortes. És a dir, el que hi ha ara mateix són els plàstics protectors en peu. Blaus, a més, que fa una imatge bastant estranya. Així que ara pararem un moment, perquè han passat aquests 10 anys, i us parlaré un moment de restauració. Però restauració nivell bar, Vull dir, restauració fàcil. Llavors, i això us fes treballar una mica a tots mentalment. Ara imagineu-vos per un moment que us feu mal. Penseu que us heu fet mal, que us heu fet un tall suficientment gran per anar a urgències, però no tan gran per morir-vos. Heu d'arribar al final de tot. D'acord? L'heu de tindre al cap. Llavors, la restauració forestal és això. Restauració forestal, sigui per una plaga, sigui per un incendi forestal. És un mal que tu t'has fet, que depèn de lo gran que sigui aquest mal, necessitaràs un punt o un altre. Llavors, tu quan arribes a urgències et cusen. Tu no li dius al senyor metge, miri, fes-mi aquí un punt de creu, que m'agrada més. No, tu entres allà, pim-pam. Això és el que a restauració forestal nosaltres fem, els PAU, els plans d'actuació urgent. Després, que és aquest pim-pam que deia el Pol fa un moment, teníem aquells diners, hem de reaccionar ràpid, fem no sé què. Després d'això, tenim els plans de restauració. Hòstia, 2 minuts! Vaig ràpid. Els plans de restauració, d'acord? Que seria el que ens ha explicat el Pol. És a dir, tu neteges, vas anant fent, i després, al cap d'un temps, tu tens aquella cicatriu que has de pensar quina has de fer d'aquella cicatriu. Llavors, en aquest punt, aquesta tercera fase és el que estem ara en l'incendi d'Òdena. Perquè durant aquests 10 anys sí que hem fet coses, perquè tot té el seu temps. Els camps agrícoles es van recuperar. Allà tenim 4 ramaders. I si per això la majoria de gestors que esteu aquí no us fa enveja, els 4 ramaders que tinc, 3 tenen menys de 30 anys. És la bomba! Per tant, durant aquests 10 anys, durant aquest temps, sí que hem estat treballant. Hem començat a preparar del que s'havia de fer i del que no s'havia de fer. El que necessitaven, el que hi havia. I llavors va arribar un moment que arribes en el pla de restauració a 10 anys. Ha de ser un pla integral, un pla que tingui en el futur reduir aquest incendi, perquè la urbanització del final no es mourà. I acabo. I són mediterranis, o sigui, ens vindrà el foc sí o sí, perquè hem de fer una gestió integral paisatgística, perquè hem de millorar de la biodiversitat i hem de promoure que tots estiguem integrats allà dintre. En aquest punt, en aquesta tercera fase, hem d'integrar la gent. Per tant, vam fer un pla. Tenim un pla, d'acord? I en aquest pla tenim una part de diagnosis, però és una diagnosi que hem de tindre en compte tothom. Hem de tindre el nostre coneixement tècnic, però també hem de tindre la gent que viu al territori. I no tan sols la gent directament del territori, sinó també la gent que influencia el territori. Hem de seleccionar les mesures que farem i el projecte que hi haurà. Actualment us he de dir que passat demà tancarem la segona fase. Estamos allí, vull dir, no hi ha més. Però què hem fet en aquesta diagnosi? L'hem muntada per 3 parts. La primera part ha sigut fer uns tallers amb les ADFs, els ajuntaments, el Parc Natural, el CPF, la Generalitat, els parcs agraris, tot. Hi ha hagut una altra part, que també és la part participativa, que ens hem trobat amb els diferents propietaris, gestors del territori, que seria aquesta segona part. Ens hem entrevistat, però a més, això seria, hem fet una situació de baix cap dalt, però també hem decidit que la fèiem de dalt cap baix. Per tant, hem fet la tècnica sandwich, ni bottom-up ni up-bottom. Pam, ens hem quedat al mig. És a dir, tècnicament també hem mirat què és el que necessitava. I què és el que hem vist? Doncs, i tots ens hi han posat més o menys d'acord, més o menys cadascú amb les seves discrepàncies, que en aquesta zona necessitem uns projectes de suport a la ramaderia, una part d'agricultura regenerativa, una part de nous models de cultiu, unes aclarides, un tema de millora de sols, d'aigües.
un projecte important, bé, ruralització de la societat, perquè tots em deien, hòstia, és que la societat l'hem urbanitzada, l'hauríem de tornar a ruralitzar. Estem treballant amb tots els actors que hi ha, ens estem ajuntant tots. I d'aquesta manera, la nostra idea final, i que estamos allí, us he de dir, és al final poder treure unes memòries valorades, és a dir, valorar econòmicament tot això que vosaltres estigueu veient. Per què? Perquè si ningú ho mira i passen els diners per allà al davant, no els podran agafar aquesta gent. Tant siguem des de la Diputació, la Generalitat, la Fundació o el senyor que planta pel que sigui. La idea és que des del finançament públic, el finançament públic-privat i el finançament privat puguin tenir aquesta seqüència de possibilitats, de projectes, de memòries valorades, que és el que vol el territori i el que nosaltres necessitem per tindre un paisatge de quan ens vingui un nou incendi. Per què vindrà? Em dèiem, som mediterrànies tant pel pa amb tomàquet com pels incendis. Ens ho enganxen tot, les coses bones i dolentes. Per tant, ens vindrà. Per tant, preparem aquesta zona que ja s'ha preparat 2 vegades. I moltes gràcies.